Ei. Guapes aquestes. Si tens alguna habilitat... Si tens alguna habilitat estranya, com jo que sé, rascar-te el nas i... No, no seria el cas, però una habilitat estranya que no faci ningú més i vols sortir a l'APM, envia'ns un mail a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar. Sí, està bé, eh? Si fot pena, està bé.